Bona tarda, benvingudes i benvinguts. Amb aquest acte, vostè Castès vol complir un doble objectiu. Per una part, refermar el nostre compromís amb el model educatiu de Catalunya, que es fomenta la immersió lingüística com a eix vertebrador d'una escola no segregadora. I per l'altra part, fer un repàs de la situació que viu el català, els diferents interessos dels països catalans. Aprofitem aquest acte per presentar la revista Docència número 40, Llengües Assetjades, que trobareu a l'entrada, que es va gestar a les jornades organitzades pel nostre sindicat el 13 i 14 de gener del 2017 a Sitges. D'aquestes jornades en va sorgir el manifest que llegirem a continuació. Vostè Castès, ja sindicat majoritari de l'ensenyament públic, des de la seva creació fa gairebé 40 anys, considera imprescindible de fer una declaració pública a favor del model d'immersió lingüística implantat a Catalunya l'any 1983. Per això volem manifestar, 1. Que a Catalunya es parlen vora de 300 llengües i totes mereixen el mateix respecte, tal com s'ha demostrat durant tots aquests anys. La immersió ha estat fonamental per garantir la no discriminació dins aquesta societat multilingüe, aixoplugant-la amb projectes comuns que ens han unit i cohesionat com a societat, de manera que s'ha evitat la fractura social que s'ha produït si s'hagués separat l'alumnat per llengua d'origen. 2. Que la immersió lingüística és un model d'èxit contrastat i avalat que garanteix la cohesió social. Evita la segregació per raó de llengua i permet que, en acabar l'escolarització obligatòria, totes les persones escolaritzades parlin, llegeixin, escriguin i es relacionin satisfactòriament amb les dues o tres, si és el cas, llengües oficials de Catalunya, fet que la situa en condicions d'igualtat per accedir al món social i laboral. 3. Que l'ensenyament en català va ser una demanda social i va comptar amb un gran consens polític, demanda social dels i les mestres, però també de les famílies castellanoparlants, que van creure que ser competents en català proporcionaria més oportunitats als seus fills i filles. La creixent demanda i el consens polític va possibilitar que l'any 1983 s'aprovés la Llei de Normalització Lingüística, marc legal que es va ampliar l'any 1998 amb la Llei de Política Lingüística. Que en els darrers anys l'escola catalana en llengua i continguts ha fet un esforç titànic per acollir un gran nombre d'infants i joves vinguts d'arreu del món i amb cultures molt diferents. L'ús del català com a llengua vehicular ha estat i ha de continuar sent durant molt de temps un factor de cohesió social des d'una perspectiva intercultural. 5. Que tot i aquests darrers anys el nivell de coneixement del català ha augmentat exponencialment entre la població. Aquesta llengua està en inferioritat de condicions respecte al castellà i anglès. Si s'accepta la falsedat que el català no està minoritzat dins de la nostra societat, es corre perill que hi hagi un retrocés de l'ensenyament del i en català, en favor del castellà i de l'anglès, llengua que gaudeix d'un gran prestigi com a llengua de comunicació internacional. 6. Que l'ús de la llengua catalana com a llengua vehicular d'ensenyament està emprada per l'Estatut i la Llei d'Educació de Catalunya i, per tant, qualsevol canvi del model imposat pel govern espanyol amb l'únic objectiu d'iniciar la substitució lingüística incorrerà en una il·legalitat, de la qual hauran de respondre davant dels estaments judicials estatals i europeus pertinents. Que defensarem el consens social al voltant del català com a llengua principal d'ensenyament, sempre en un marc que possibiliti el coneixement d'altres llengües, el castellà en primer lloc, però també l'anglès, l'alemany, el francès o el xinès, segons el context i el moment. Així doncs, vostè, Castès Llach, es reafirma la defensa de l'escola catalana, en llengua i continguts, com a eina imprescindible per a la cohesió social, la igualtat d'oportunitats i la qualitat educativa. Per això, davant els atacs del 155 i dels que sens dubte vindran en un futur no gaire llunyà de l'estat espanyol i altres grups amb la voluntat de crear divisió social per motius de llengua, és urgent i inqüestionable aglutinar un bloc social i polític en defensa de l'exitós model lingüístic implantat a Catalunya fa més de 30 anys. Si l'estat espanyol i els seus acòlits s'entesten a tirar endavant els seus propòsits devastadors per a la nostra societat, vostè Castès Llach i totes aquelles persones, entitats i associacions que ho considerin escaient, emprendran sense cap recança i amb tot el convenciment totes les accions i mobilitzacions que creguin necessàries per teixir una resposta àmplia, massiva i contundent. Ara és l'hora de defensar la immersió lingüística. Ara és el moment de comprometre'ns en una educació per a tots i totes. Contra qualsevol segregació, el millor antídot és una escola pública, democràtica, coadora, inclusiva i en català.
Bé, doncs avui, en aquest acte, comptem amb la presència de Magí Sunyer, professor Magí Sunyer, catedràtic titular de la Filologia Catalana. Perdó. Magí Sunyer, professor titular de Filologia Catalana. Què has passat, has acabat? Bateria? No. Hola? Sí. Bé, doncs en aquest acte comptem amb la presència de Magí Sunyer, professor titular de Filologia Catalana de la Universitat Rovira i Virgili, escriptor, Josep Morgades, catedràtic de Filologia Catalana de la Universitat de Barcelona i escriptor, Vicent Mauri, representant del Sindicat de Treballadors i Treballadores d'Ensenyament del País Valencià, Teresa Roger, mestra jubilada i historiadora que va experimentar la immersió lingüística des dels seus inicis, i Marc Suanes, professor i historiador que va ser alumne de la immersió lingüística. La Maria Font, el Sindicat de Treballadors i Treballadores de l'Ensenyament de Ses Illes no ha pogut venir per temes d'agenda, però ha volgut estar amb nosaltres mitjançant un vídeo que ens ha fet arribar i que seguidament veurem. El mateix ha passat amb Cesc Franquesa, coordinador pedagògic de la Bressola de la Catalunya Nord, que ens ha deixat un text en escrit, que també el llegirem. Doncs bé, res més, esperem que l'acte sigui profitós i després de l'acte, si voleu fer algunes preguntes o qualsevol aportació, doncs ja... ja ens ho direu. Ara començarà... Començarem la projecció del vídeo de la Maria Antònia Font. Quan vulguis. Bon dia. A la llarga, bon dia és el teu dia. Bon dia de dir-vos que estic molt contenta de participar d'aquesta trobada que facis, però que passa greu no poder vos escoltar, però com a mínim participar-hi des d'aquí, des de Mallorca. Tenc 5 idees importants per dir-vos i ho vull fer 10 minuts, no vos vull cansar. Per tant, el més important també per nosaltres és que aquestes trobades se realitzin, perquè crec molt en aquesta idea de països catalans. I més en un moment com aquest, que tenim els nostres representants i els nostres líders socials tancats a la presó en lluny comuns. Per tant, ara més que mai, de vegades diem a l'enemic, ens ensenya el camí, o ens mostra el camí. I el camí ja és per aquí, si no ens queda anar com a ells. De forma democràtica, pacífica i, evidentment, sense violència. Per la supervivència de la llengua, nosaltres pensem que si Catalunya arriba a ser un estat independent, té més possibilitat de sobreviure com a llengua, com a per aquesta part del territori. Però com que volen saber també com està la llengua a la resta del territori, perquè quan una part del territori queda afectada la llengua, això afecta el seu conjunt, vol dir també com està aquí a les Illes Balears, un poc. Nosaltres creiem molt en aquest model d'immersió lingüística, que també defensa el nostre sindicat de Principat de Catalunya, i a Illes Balears no s'ha implantat aquest model 100%, vull dir, immersió lingüística a tots els centres, però s'ha implantat un model que és el 50% com a mínim d'ensenyament en català a tots els centres públics i privats concertats, de totes les illes. I fins i tot es troben centres estrangers que vulguin tenir la titulació oficial de l'Estat, també tindrien, haurien de fer aquest 50% de català. Per tant, aquesta és una cosa bona, que nosaltres la valorem molt positivament, perquè tenim una salvaguarda legal, que és que la llei de normalització lingüística del 86, de l'any 86, diu que no poden ser segregats alumnes per centres. I el decret de mínims i sort que el desenvolupa, que són del 97 i del 98, és a dir, ara fa 20 anys, diu que no poden ser segregats alumnes per aula per motiu de llengua. Per tant, això també ha estat una cosa que a la base ens ha ajudat a que l'ensenyament en català estigui més repartit i present a tots els centres de les Illes Balears. Aquesta ordre, aquest decret que està implantat ja té 20 anys d'implantació, tota la normativa, tant la llei de normalització com la de predomini, són normatives fetes durant el PP, legislatures que ha governat el PP,
I encara no hem pogut superar això. El que sí, també hem de dir, que aquesta normativa permet arribar al 100% en català i que aquest 100% s'hi arriba per consens de la comunitat educativa, que és de creu prevó que s'hagi de fer un referèndum entre els pares, mares, comunitat educativa, i si hi ha referèndum surt que sí, se fa ensenyament de català. Què ha passat? Que pràcticament és a dir, la totalitat de centres d'infantil i primària públics fan ensenyament de català, també les cooperatives d'educació, que són socis, són cooperatives de mestres, fan ensenyament de català 100%, i aquests centres tenen molt bona premsa i sempre tenen el doble de sol·licituds de les que poden acollir. Si poden acollir 3 anys 50 alumnes en 2 grups, ja tenen 100 sol·licituds. Són centres que s'han consolidat com centres de qualitat, que treballen en medi ambient, les festes populars, ho fan tot en català, fan sortides, intercanvis, seccions europees, ens fan també ensenyaments en una llengua estrangera, una assignatura, això esporàdicament i voluntàriament. Per tant, aquesta és una mica la situació que tenim. Nosaltres esperàvem una normativa que implanti 100% per tot, perquè l'escola privada concertada escolaritza un nombre d'alumne del tal i només fa 50%. I en el 50% en català difícilment els alumnes surten sabent les dues llengües oficials. Nosaltres no s'hagués agradat avançar més, però ara som a un moment, l'hem estotjat les camisetes verdes, no les hem arraconades, però, tot i que no estem en aquell peu de guerra constant que teníem a la legislatura Bolsà, demanem que aquest govern de progrés, entre cometes, faci passes endavant també per l'ensenyament en català dins i fora de l'escola. Per tant, dir-vos també que fet, per exemple, una segona idea que també ens agrada tenir una altra, és que el discurs d'estrilingüisme, el discurs d'estrilingüisme, trilingüisme, trilingüisme, plurilingüisme, multilingüisme, mos ha duit a pensar que han de parlar de la llengua, de la part lingüística, de l'aprenentatge de la llengua. Nosaltres volem promoure l'aprenentatge, el coneixement per tothom, però també volem l'ús de la llengua dins els centres, que tothom ets a base que la llengua de normal, d'ús normal, és la llengua catalana. Que els professors també l'utilitzin dins i fora d'aula, amb els pares, amb la relació amb els pares, a les reunions, a les clàusules, activitats extraescolars, menjadors, que d'aquí hi ha aquesta normalitat que s'escanvi. Per tant, necessitem aquesta normalització lingüística dins i fora de l'escola. Que se faci totes aquestes mesures, que se posin en marxa els plans de normalització, les mesures de política lingüística, tot això. Siguem en català, mitjans de comunicació en català, tot això que funcioni, que estigui aquí en campanyes. Però una idea molt important, que la vull transmetre amb aquests 10 minuts, és que això que porta ara, que el discurs del trilingüisme i el trilingüisme, mos ha dit de parlar només de llengua, nosaltres també volem parlar-los, però també, molt important, volem parlar que l'ensenyament en català, que el català sigui l'eix vertebrador del sistema educatiu de la nostra terra, allà on aquesta llengua ha crescut, ha nascut i s'ha desenvolupat i vol tenir un futur, sabrà que aquesta llengua volen que sigui ser vertebrador perquè això suposa el català, treballar el català, defensar el català, és defensar també la cohesió social. O volem que els alumnes estiguin junts, tinguin les mateixes experiències, se comuniquin entre ells, aportin aquests alumnes del segle XXI dels llocs allà on venen, de les seves cultures, de les seves famílies, de les seves terres, en sols que aquí convisquin, tinguin les mateixes experiències i puguin fer intercanvi entre ells. No els volen separats. Per tant, creiem que la llengua del territori, la llengua que ha de cohesionar i un grup cohesionat dins l'escola és una societat cohesionada fora de l'escola. Per tant, aquest eix de la cohesió social tan important se treballa també dins l'escola amb un model d'escola d'immersió. També trobant que defensar el català, volen que el català sigui present a l'escola amb un 100%,
per defensar la igualtat d'oportunitats, perquè d'aquesta manera els alumnes, els infants i joves, aprenen les dues llengües oficials, les poden acreditar per acabar els seus estudis i si poden, la poden utilitzar quan vol d'anar, poden utilitzar aquestes llengües en anar a l'altre motiu. I aprenen que aquestes dues llengües són igual de vàlides. Volem també defensar el català i el català sigui el vertebrador perquè dona coherència del projecte lingüístic de centres. La coherència del projecte lingüístic de centres, clar, hem d'explicar el medi ambient, hem d'explicar moltes plantes, les llimoneres, els llimoners, aquí hi ha llimoneres, allà diuen llimoners, tarongers, tarongeres, les plantes, el nom de totes les plantes pròpies d'aquí, els animals, els territoris, la història, amb un terreny, inclús... I bé, trobant que aquesta coherència pedagògica que dona la llengua en els projectes educatius de centre és també un tema molt important. Un tema molt important també, en quart, cohesió, igualtat d'oportunitats, integració, he dit coherència dels projectes educatius, ara ho he dit integració, perquè és aquest acolliment. I aquest acolliment el volen fer en català, en la llengua de la terra, obert a tothom, convidant tothom a participar i a formar una part. Vengui d'on vengui i parli de llengua que parli. I en darrer tema, hi ha moltes altres coses, però vull marcar objectius. Un altre és també l'autoestima, és a dir, les persones han de saber que la nostra llengua, la nostra llengua pot demanar per tot perquè la nostra llengua ens identifica amb allò que som. I des d'allò que som, ens hem de poder relacionar amb altres llengües, perquè volem aprendre com és millor, però volem respectar els altres, i per respectar els altres, el primer que ens hem de respectar és a nosaltres mateixos. A nosaltres com a individus i com a cultura. Per tant, després, dir-vos que aquesta feina, la feina que també és de les aules de llengua i literatura catalana, que ensenyem a la gent a comunicar-se, fem un poc més comunicatiu d'aquest aprenentatge de la llengua, les universitats, majoritàriament, centres d'infantil primari i instituts, centres d'adults, aquest enfocament comunicatiu que treballa les quatre habilitats bàsiques, entendre, parlar, llegir i escriure, i també aquesta comunicació amb un mateix, perquè un mateix entri en contacte amb ell mateix i pugui comunicar-se amb els altres allà que quan s'arriba. Finalment, perquè m'ho presta ja, fem els 10 minuts, dir-vos que nosaltres estem molt contents també de què fonaments que els mestres fa 40 anys van posar a l'ensenyament en català d'aquestes illes, que són ells els que van iniciar aquesta feina. És per això que els centres van aguantar les embestides del govern Bolsà i perquè els dignes successors van saber també retalonar-se, posar peu fiter en la legislatura Bolsà per no recular i fer darrere els drets lingüístics i socials que tenim. I només per acabar dir-vos quatre coses, com preparar la resistència. És a dir, nosaltres com preparem la resistència? Volen rompre l'aïllament, el primer de les illes, això ho tenim molt clar. Ens agradaria que aquesta mateixa llengua, aquesta nació, que Pere IV la somiava completa, perquè és tan petita que la somia completa, aquesta petita pàtria nostra, aquesta nació oberta i acollida de tothom, hauria de tenir una sola narrativa, no? Una narrativa diferent de l'illes, principat, i una certa altra llengua així, és difícil de sobreviure. Però com que ara hi ha gent de revolucions i de noves contextes socials, nosaltres pensem que aquesta Constitució és un vestit que molt repetit i que s'han de canviar moltes coses. Per a elles, la possibilitat de federar-se les comunitats autònomes que no tenen nivells de comunitats autònomes. No s'haurien de poder fer allà, també allà junts. Mentre això no passa, fem xarxa, com ho fem altres avui, que com ho cal aquesta taula redona i fem aquesta trobada, ni que sigui així en videoconferència, que quasi, quasi. Però dir que nosaltres pensem que han de ser conscients que ells mos ataquen a tots
des d'un lloc concret i envien els seus missatges i que nosaltres també donem una resposta conjunta en aquests atacs. I que aquesta resistència passa per fer aquesta xarxa que estem fent ara. I a mi m'ha agradat molt la presència cara a cara, no virtual ni a través d'un vídeo, ho hem fet així, però esperem quan ens trobem una altra vegada junts, presencialment, dir-vos que la lluita continua i que no esteu sols, tots els països catalans per acompanyant i la resta de l'estat que també pensa en la democràcia també vos acompanya i vos fa suport i volem dir-vos no esteu sols i per un país dels catalans units, per una república catalana democràtica assolida pacíficament i sense violència. Visca l'Escola Catalana, visca la República Catalana. Gràcies. La Antònia Fons, a continuació serà el Vicent Mauri, després el Magí Sunyer, després passarem a la lectura del text del Francesc Franquesa, de la Bressola, a continuació en Josep Morgades, posteriorment la Teresa Roger i acabarà el Marc Suar. Bueno, bona vesprada, moltes gràcies a vostè per haver-nos convidat. I com diem en Antònia, nosaltres estem molt contents d'estar aquí. Ens agrada agradar també que estigui a l'Antònia físicament, perquè pensem que la resistència que deia ja en la seva intervenció i la lluita per la llengua no és una qüestió de cada territori, sinó que és una qüestió global. És una qüestió global del conjunt dels països que compartim la mateixa llengua. Per això, Antònia és la presidenta de la Federació d'Organitzacions de la Llengua Catalana, una federació en la qual estem diversos sindicats i entitats de països catalans, i també és una... Nosaltres també estem en la FOLC, i ella, l'Estei, l'STPB, l'USTEC i altres entitats hem impulsat Enllaçat per la Llengua, que és una entitat també de condicions de països catalans que treballem a favor de la nostra llengua i la nostra cultura. I dit això, bueno, jo crec que avui no és un dia normal, no? Ho tenim tot clar, no? Que de fet la sentència que hi ha hagut, ni que no sigui un tema de llengua, que et toca també parlar d'aquestes coses, no? No és un dia normal, no? Que uns senyors jutges hagin emès aquesta sentència és preocupant, no? I posa en evidència que la justícia espanyola és una justícia patriarcal, racista, a servir d'un determinat partit polític i d'interessos molt allunyats del conjunt de la societat, no? Per tant, és un dia negre per a les dones, per als homes, per als demòcrates i per a la societat, no? I d'això vosaltres també sabeu molt, no? Perquè també ens agradaria que avui hi hagués aquí alguna gent que no pot estar, no? Que està a la presó o està en el exili perquè per defensar la voluntat i la sobirania popular del poble de Catalunya, no? En aquest sentit també, des del nostre punt de vista, també volem donar una abraçada a les persones que estan en la presó o en el exili per ser representants del poble de Catalunya o per ser representants d'ANC Òmnium. I també volíem, ja que en aquest punt de reconeixements, reconèixer el paper de l'USTE que estés i de la IAC en aquesta situació durant els últims temps, no? Li van dir a Ramon Font en Santa Coloma i el que li van dir a Ramon és que el vostre portaveu se pot dir a conjunt de l'USTE que estés perquè heu estat en tot moment defensant el dret a decidir, crec que la gent poguera votar sí o no, o no, o s'estinguera, i estava al costat de la majoria del poble de Catalunya, no? La imatge de Ramon en el Palau de la Generalitat, en les claus dels centres educatius, és una imatge molt simbòlica i per això també està investigat, no? Que es diu ara, no? Per tant, la solidaritat cap a l'USTE i cap als vostres portaveus. Bé, he de
de parlar de la situació del País Valencià. Intentaré ser breu. Ja deia en Antoni, el model lingüístic de Catalunya no té res que veure amb el lingüístic del País Valencià. Al País Valencià hi ha una llei d'ús i ensenyament del valencià, de 1980, que s'ha desplegat de forma que hi ha diversos projectes lingüístics en els centres educatius valencians, per dir, de l'ensenyament públic no universitari, privada i pública, i amb els programes d'ensenyament en valencià, el programa d'incorporació progressiva i el programa d'immersió lingüística. Per tant, cada centre, o dintre un mateix centre, se poden tirar diferents programes lingüístics. I això ha funcionat, o aquests programes han funcionat des de que la llei d'ús i ensenyament s'ha posat en marxa, fins que el nou govern valencià va fer un decret de plurilingüisme. I aquest model, que algú s'ha qualificat d'èxit, pues, nosaltres no l'hem compartit. I no l'hem compartit perquè pensem que hi havia una situació de descohesió social i de criticació dels centres educatius. I he tret tot el debat per donar dades que només se demoria. Però nosaltres parlem d'un informe que fem anualment o bianualment, que podeu trobar en la pàgina web, sobre la situació de l'ensenyament, parlem de que hi ha una triple fragmentació del sistema educatiu. Per l'aplicació d'aquest model, que no és únic ni en tot el país ni en tot el sistema. De forma que podem dir que el sud del País Valencià, els centres privats i les etapes educatives com l'ESO, batxillerat i cicles formatius són un forat negre en l'ensenyament de València. Ja donaré les dades. Després des de més de 30 anys, quasi no arriba a 40, però més de 30 anys, el 36% de l'alumnat d'educació infantil estudia en valencià. El 37% en primària. El 32% en educació secundària obligatòria. El 18% en batxillerat, fixeu-vos. I una xifra ridícula, el 1,6% en formació professional. Aquest és el model. El model d'ensenyament en valencià, d'immersió lingüística o d'incorporació progressiva, que és un eufemisme de lo que és la línia en castellà, per dir-ho així, ha donat aquests resultats després de 30 anys d'una llei, que és la llei d'ús i ensenyament de valencià. Cal dir que del 100% de l'alumnat que estudia en valencià, només el 6,5% ho fa en centres privats. 6,5%. La xarxa privada concertada en el País Valencià és el 35% aproximadament. I l'altre 65 és pública, bueno, hi ha un tant per cent molt xicotet que és la privada. Per tant, només el 6,5% de l'alumnat que estudia a València ho fa en la xarxa privada. Per tant, tenim una fragmentació primera, etapes educatives. Com més alta, com més, menys valencià. Pública, més valencià que la privada, i després ara parlem del territori. De cada 10 alumnes, 5 són de la província de València, 4 són de la província d'Alacant i 1 de la comarca de Castelló. Però bé, el 38% de el que diem la província de València estudia en València, el 9,3% en Alacant, i parla dic Alacant, quan Alacant he dit abans que de cada 10 alumnes, 4 són d'Alacant. I ciutats grans com Alacant, Elx, Torrevella, Elda, estan en el sud. Són ciutats que estan creixent molt. Per tant, el 9,3% dels alumnes de la província, entre cometes, entengueu-me, d'Alacant, van a València. I sobretot són de les comarques de la Marina, d'Alcoià, del Comtat. No de les comarques més al sud, també de la zona del Baix Guinardó, ells també hi ha un tant per cent important. I en Castelló, el 70% de l'alumnat de Castelló estudia en valencià. Perquè Castelló és una província molt poc poblada. Una de cada 2 alumnes és de Castelló. I el 70% dels alumnes de Castelló fan ensenyament en valencià. Per tant, tenim un país valencià totalment descohesionat territorialment. Perquè Castelló està molt bé el tant per cent,
però és una província que té molt poca població. I una última dada. Les comarques castellanoparlants, no és obligatori l'ensenyament del valencià. Per tant, poblacions tan importants com Torrella, que no sé si és la cinquena o sisena ciutat del País Valencià, Orihuela, que no és una de les grans ciutats del país, o Elda, no estan obligats els alumnes en el seu ensenyament obligatori a cursar l'assignatura de valencià. Per tant, són incompetents o incapaços lingüísticament quan acaben els seus estudis obligatoris. És veritat que durant l'època primera van ser molt poques les exempcions, però el Partit Popular ha governat 20 anys en el País Valencià i durant aquests 20 anys s'han incrementat d'una forma increïble les exempcions. Bé, doncs este és el panorama del que és l'ensenyament. Si anem a la universitat, pues la situació tampoc és molt bona. L'Universitat València és la universitat que més ensenyament en valencià fa, perquè hi ha un programa pactat entre la comunitat universitària d'increment del valencià, però la situació tampoc és una situació massa bona en termes generals. En la revista teníeu unes dades, però si teniu més curiositat és que no pensava que tenia revistes en casa i no tenia de l'informe. Si l'informe està en la pàgina web, teniu universitat per universitat i localitat per localitat del país, de les importants també les teniu estudiades, no? Perquè també cal veure cada localitat, perquè al final nosaltres tenim un territori també dividit segons la llei d'ús i ensenyament de valencià en comarques de predomini lingüístic valencià i predomini lingüístic castellà. Però no això és la teoria, la pràctica, hi ha comarques de predomini lingüístic valencià que el valencià és una llengua de poc ús, no? Si podem parlar de poblacions a voltant de València o poblacions a voltant d'Alacant. Nosaltres el que hem dit sempre és que calia canviar aquest sistema de lingüístic i ser el programa lingüístic, per fer un únic programa lingüístic des de l'educació infantil en tot l'ensenyament obligatori, infantil i l'ensenyament obligatori està al batxillerat, incloent la formació professional, la formació de persones adultes, etcètera, etcètera. No donen dades de formació de persones adultes, però també la situació és prou lamentable. I lluitat sempre a favor d'un únic programa lingüístic. I bueno, no l'hem aconseguit durant els 20 anys del Partit Popular, on ha hagut també els intents, com ha passat en Balears, d'un... Ahir hi ha trilingüisme, en el País Valencià, un plurilingüisme. El conseller Fontdemona, el conseller català, van intentar copiar el programa lingüístic de Bausà, programa lingüístic de 33, però l'objectiu seu no era, com no ha sigut tampoc en Balear, ni ha sigut en Galícia, ni en altres llocs, potenciar l'anglès, sinó que l'objectiu era cargar-se l'ensenyament en valencià d'aquells programes educatius on hi havia un pan tan present i important de valencià. No? Al final volien que la inversió lingüística que havia o el programa d'ensenyament en valencià, el 78%, desapareguera realment. No? Contra aquest decret de plurilingüisme de Fontdemona i de català, els dos últims consellers, pràcticament, del Partit Popular, va haver una mobilització important molt forta en la comunitat educativa valenciana i, bueno, al final, ells no van acceptar les esmenes del sindicat, ni l'Escola Valenciana, ni altres entitats, i, bueno, posaran en marxa el projecte lingüístic. En el 2015 va haver un canvi polític en el País Valencià i un nou govern. A aquest nou govern, nosaltres el que li hem demanat és que acabaran la situació de guetització i de diversos programes lingüístics en funció del territori o en funció d'una falta de planificació, perquè també és veritat que si està el 38%, com he dit abans, de mitjana en el que és la primària, no és perquè hi hagi una planificació educativa per part de la conselleria, sinó perquè moltes vegades s'han creat línies en València a partir de la demanda de pares i mares i dels sindicats que s'han tancat, han fet pressió per aconseguir que hi hagués una línia en València que era el argot col·loquial que utilitzem. Bé, i entra el nou govern, i el nou govern el que demanem és un canvi radical en la política lingüística i parlem de diferents qüestions. Primer, una llei d'igualtat lingüística. La web és de l'any 83 i per tant és una llei que està obsoleta, la llei d'ús i ensenyament de valencià. Volem una llei d'igualtat lingüística.
volem que s'incrementen els pressupostos per a València, que són també uns pressupostos ridículs, pràcticament. I volem, en aquell moment tenim la televisió tancada, a la tancada del Partit Popular, volíem que la nostra televisió s'obriga i no tardarà 4 anys i mig, que és per a començar a emetre en proves ahir mateix, no? Se podia haver obert la televisió fa 2 anys i no s'ha no obert, però és un altre tema. També volíem que era una reciprocitat i que la TV3 també se poguera veure o Catalunya Ràdio escoltant el PDU, que no és possible en aquest moment. I volíem, i tornant a l'educació, que hi hagués un únic programa lingüístic en tot el país. Un programa lingüístic en el qual el valencià fos la llengua preeminent del sistema educatiu. I bueno, no l'hem aconseguit. El govern actual ha fet un decret, va fer un decret, que no va comptar amb el suport de la major part de la comunitat educativa que defensa la llengua, un decret que també mantenia diversos programes lingüístics, bàsic, intermedi i avançat, i dintre del bàsic, intermedi i avançat, dos tipus de avançat, de bàsic i d'intermedi, i per tant, continuarem tenint programes que havia pràcticament tot el programa en València i altres programes que era l'antiga línia en castellà que he dit abans, no? Con el qual nosaltres estiguem en contra d'aquest projecte lingüístic. El govern valencià el que va fer és donar l'opció a la comunitat educativa per a triar aquest projecte lingüístic bàsic, intermedi i avançat. Nosaltres no estem en contra de la comunitat educativa poder expressar-se en cada centre, però pensant que el govern tenia l'obligació de tirar endavant un programa únic que seria l'avançat en aquest cas i no el bàsic, que era l'antiga línia en castellà, o l'intermedi, que tampoc era un programa que nosaltres pensàvem que servia perquè l'alumnat dominar el valencià, el castellà i la llengua estrangera. Malgrat això, la comunitat educativa va triar massivament un tant per cent important l'avançat i la dreta política, mediàtica, educativa va recórrer aquest decret i el que ha fet és perseguir aquest avanç tan tímid de que els centres poguessin triar un programa educatiu de forma que ha hagut 11 recursos en contra del decret i el govern valencià, per davant d'aquests recursos, ha hagut de defensar en els tribunals, ha arribat a una situació que és de suspendre cautelarment del decret. El Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana va suspendre cautelarment del decret i el govern valencià, davant d'aquesta situació, va decidir fer un nou decret per al curs actual, basant-se en el que estava suspès bàsicament, i fer una llei de plurilingüisme per evitar que hi hagués un recurs o haguem recursos en contra de la llei. Per un decret pot recorrer qualsevol, per una llei no se pot recorrer només que per 50 diputats o senadors, o per el defensor del poble, o per el govern espanyol. Pensàvem que fan una llei, la llei tampoc és una llei que nosaltres l'hem compartida, perquè aquesta llei el que fa és copiar una sentència sobre la immersió lingüística que tenim aquí a Catalunya, per la qual se diu que el 25% de castellà s'ha donat en tot el sistema educatiu català. I aquesta sentència que vam guanyar en el seu moment, no sé qui ho va recorrer, el govern valencià, progressista, valencianista, d'esquerres, el que fa és fer un únic programa lingüístic per tot el país en el qual s'ha de garantir en cada centre educatiu un mínim d'un 25% de valencià i un mínim d'un 25% en castellà i un 15% en anglès. Nosaltres estàvem en contra de que se posava un mínim tan alt en castellà i menys encara en infantil, perquè pensem que això anava totalment en contra de lo que diuen els experts i les expertes en aprenentatge de llengües. I per tant, des del punt de vista, van considerar que no era correcte aquest programa educatiu, que s'ha aprovat una llei en el mes de febrer, una llei que està en el punt de mira del govern espanyol. A pesar que és el que demana els ciutadans, el que demana la ciutat que el PP, o el que demana Societat Civil Catalana, o no sé com es diu exactament, per a Catalunya, en el País Valencià, la dreta mediàtica, educativa i política està en contra d'aquesta llei de plurilingüisme que garanteix el 25% en castellà, en qualsevol escola. I no ha recorrit encara, però han advertit al govern valencià d'un recurs. He dit abans, per exemple, passarà que el decret que va posar en marxa el govern valencià ha
està recorrit i suspès cautelarment. El govern fa una llei i li diu al Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana: bueno, quan hi ha una llei, ja tot el procés jurídic contra el decret ja decau, perquè el decret no està en vigor. El decret s'ha derogat per la llei. Pues el Tribunal del TSJ de València avui ha dictat 5 sentències dient que el decret era il·legal. Per què ha fet això? Nosaltres entenem que ha fet això el... S'ha no acceptat el requeriment de la Conselleria a que tot el procediment jurídic contra el decret s'anul·li, perquè ja el decret no està viu, està derogat, i no l'ha acceptat del nostre punt de vista, del nostre servei jurídic, perquè està preparat el recurs del govern espanyol al Constitucional contra la llei. Per tant, tenim una situació judicialitzada total i absolutament, amb un govern que, des del nostre punt de vista, té una deriva claríssima, perquè no definís quin és el seu model lingüístic, sinó que va en funció de les actuacions judicials de seminis de la llengua actual. I dic això perquè, igualment no hi ha molt, però dic això perquè aquesta última llei no s'ha negociat amb els sindicats. El STBS és el sindicat majoritari de l'ensenyament. Tenim el 57% de representació en aquest moment en el País Valencià. Que nosaltres vam negociar aquesta llei. Nosaltres vam anar a les Corts a comparèixer per explicar quina era la nostra posició, però no haver un procés negociador de la llei amb aquells que defensen la llengua. Ho van dir, ho van explicar en les Corts. I què van explicar en les Corts? Un únic programa lingüístic en el qual, com a mínim, els centres tinguen el 50% en valencià, els que ja tenien més del 50% mantinguen ese tant per cent, o sigui, el que tenia inversió o ensenyament en valencià el mantingueren, i que això passarà des de Oriola fins a Vinaròs, passarà tot el País Valencià. També que s'acabarà a l'exempció lingüística que caracteritza el sistema educatiu valencià, en el comarca que estem parlant. Això el govern va dir que no, i tenim, per tant, aquesta situació. Una llei no negociada, que és un pas endavant, però no és el que nosaltres voldríem, i que està en el punt de mira de la dreta. Què passarà en un futur? Pues no ho sabem, segurament pot haver un problema constitucional, i tindrem un problema d'aquí a les eleccions del 2019, perquè l'execució de la dreta és acabar amb el govern de Botànic, que és el govern de Compromís, que és PSOE, amb el suport de Podem. Nosaltres ens hauria agradat arribar a un pacte amb el govern per a mantenir una certa fermesa en la política lingüística i no estar pendent del que digui la premsa de dretes o el que digui el tribunal, perquè al final no se farà una política lingüística adequada que suposa, i acabe, que tot l'alumnat domina el valencià, el castellà i un idioma o dos estrangers a l'acabar els estudis obligatoris. No perquè la inversió lingüística, sinó, això ho parlarem allà del dia, però que pensa que l'únic model que garanteix això és la inversió lingüística. I el govern valencià no ha actuat en valentia, que era un lema d'un dels partits polítics que van anar a les eleccions. Ha actuat pensant més en com separar els mobles que en una política lingüística a favor de la nostra llengua. Primer de tot, vull agrair que se m'hagi convidat en aquest acte a l'USTEC i en concret a Josep Maria Gardanyà, que és qui ho va fer directament. I després explicar que la meva presència aquí és resultat d'un doble rebot. O sigui, que se'm va convidar a la jornada de Sitges, després, que no tenia exactament el mateix tema de què parlem avui, perquè aquí estava relacionat. Després se'm va demanar un article sobre el que havia dit a la jornada de Sitges i avui, com que l'acte funciona com a presentació de la revista on es va publicar aquest article, aleshores resulta que ja soc aquí, no? Faig aquesta mica d'introducció per una qüestió que crec que és important, eh? Jo parlaré molt poc d'immersió lingüística i en parlaré molt poc per una qüestió de respecte, perquè en sabeu més vosaltres que no pas jo. En sabeu més els mestres i els representants sindicals que no pas jo del tema. I aleshores seria una miqueta ridícul que em parlés gaire. De la mateixa manera i per les mateixes qüestions, per les mateixes raons de respecte, doncs parlaré poc de l'ensenyament primari.
Mireu, la meva relació amb l'ensenyament primari és quan a la meva filla li va tocar fer ensenyament primari. I la meva actitud, doncs, va ser molt clara. No molestar. O sigui, hi havia uns professionals, uns mestres excel·lents, i el que ells me deien, jo feia. Si em deien quin és un ordre o no, un ordre o no, però vaig procurar no emprenyar, no molestar. De manera que ara tampoc no vindré a donar lliçons del que s'ha de fer a l'ensenyament primari. Bé, he preparat un text que és una mica el desenvolupament de l'article que hi ha a la revista i alguna cosa més d'actualitat, i el llegiré per no allargar-me. A veure, fa molts anys ja de l'atac sistemàtic a la llengua catalana. No fa molts anys, sinó fa segles. De fet, no podem reposar mai, ni des dels inicis de la suposada democràcia. Des del començament dels començaments hi ha hagut manifiestos, foros Babel, PPs, Ciudadanos. Tot això, extrema dreta pura. De vegades disfressats de socialistes, disfressats de progres, de compañeros, de machotes, de ciudadanos del mundo, d'antilocalistes. En realitat eren i són falangistes, que semblaven una mica reciclats, però que només estaven tonejats. Fixeu-vos, a la llengua se li ha negat fins i tot el nom, valencià. Recordeu vosaltres la PAO? Recordeu la PAO? Us imagineu què passaria si parléssim de mexicà, andalús, extremeny, salamantí, costarriqueny i diguéssim que no són espanyol? Ens diríem de tot, i amb raó. Per tant, demagògia, mentides, suficiències, manipulacions, bombes, assassinats impunes. Res que vingui de nou, aquestes alçades, però per tant en tant convé recordar-ho també. De la mateixa manera que aquell, crec que era un tuit d'una llumanera intel·lectual de mitja sabida, que deia a uns líders de Ciudadanos que havien d'aprofitar la situació política actual per retornar la llengua catalana a l'estat anterior a 1978. O pitjor, esclar. Llengua i classes populars. Aquest és el tema que se'm va proposar a l'article i abans a l'intervenció a Sitges. A veure, les situacions de crisi com l'actual serveixen per aclarir el panorama. És un dels avantatges que té. No sé si n'hi trobo gaire més, però és un dels avantatges que té. Ara ja ningú no es deu creure allò que el català és la llengua de la burgesia. Allò, no? Que va ser un tòpic. Perquè quina burgesia? Quan els Oliu, Feiner, Lara, Freixenet, que són l'alta burgesia catalana, són els que paguen un partit sorgit sobretot per anar contra la immersió lingüística, que és Ciudadanos. I plataformes també, també, d'extrema dreta, com Societat Civil Catalana. La burgesia catalana més poderosa, amb molt poques excepcions, fa dos segles que està en contra de la llengua catalana i del catalanisme, que són moviments populars. El catalanisme va néixer republicà, laic i popular, i en les dues etapes que està liderat pels sectors conservadors importants, importants de cara a la normativització de la llengua i altres qüestions, doncs ni els dirigents, amb poques excepcions, no han format part de la gran burgesia, ni sobretot han representat aquesta gran burgesia. I tot això malgrat el fracàs continu, endèmic, de l'estat espanyol amb l'intent de modernitzar-se. Dos segles de fracassos, d'ineficàcia, de corrupcions, de cops d'estats i de dictadures, amb plena denominació o poc dissimulades, com l'actual. L'escola ha jugat un paper destacat en la política lingüística. Molts mestres, molts professors han estat conscients del seu paper a partir del principi de no disgregació social, buscant amb tota la bona voluntat la cohesió social. Les intencions dels adversaris de la immersió són clares. Frase més o menys recent. Os vamos a montar un úlster que os vais a enterar. Crec que no deia vaig enterar. Penso que el verb penso que era bastant més escatològic, com diu el Pep Morgades. Ja veieu que tot és molt democràtic i integrador. I es pot comprovar perfectament en aquestes intencions. I aleshores fan servir tota mena de recursos, ni que siguin contradictoris. Pensen
amb ruta que hauran de netejar si poden, i ho fan. Quan els convé, parlen de trilingüisme, i quan no els convé, voten en contra, sense acabar d'explicar. I sempre, sempre, sempre insulten, criden, expectoren, igual, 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 com si tinguessin una miqueta de raó. El moment històric actual és delicat, tothom ho sap. I sembla que per això caldrien algunes prudències. Alhora, però, aquest moment polític tan delicat ens evidencia que determinades prudències no serveixen de res, o més aviat perjudiquen. És per això que cal dir que de la mateixa manera que, com s'acostuma a dir, la immersió lingüística ha estat un model d'èxit, i crec que és veritat, que ha ajudat molt a cohesionar la societat, s'ha de dir també que no a tot arreu s'ha aplicat de manera convenient. Ni tan sols de la manera que marcava la llei. És prou segur que molts instituts, sobretot en l'ensenyament secundari, ja he dit que no parlaria de la primària, la llengua catalana és força invisible i que s'ha ignorat habitualment allò que la legislació disposava. Insisteixo, vosaltres en sabeu més que jo, però de la mateixa manera que les emergències actuals no en faran avalar les polítiques pujolistes, tampoc no en faran avalar una aplicació lingüística de la normativa que ha perjudicat molt la normalització de la llengua catalana. Això va provocar una feblesa que en el moment que l'alta burgesia catalana va organitzar un grup, que ja hem dit abans, després partit, d'extrema dreta, amb el propòsit explícit de revertir la normalització de la llengua catalana, ha tingut greus conseqüències. No cal dir que aquesta fabricació de cossos anticatalanistes per part de les grans fortunes catalanes va tenir el suport constant del neofranquisme, del neofalangisme espanyol, perquè, en definitiva, aquests potentats catalans són espanyols, com els seus precedents de fa 200 anys, que van decidir renunciar a Catalunya i a la seva llengua en favor d'Espanya i de la seva llengua. I la llengua la va preservar qui? El poble. No l'altra burgesia, que no volia parlar la llengua ni dels criats ni dels pobres. La feblesa en l'aplicació de les polítiques lingüístiques ha encoratjat els adversaris, que sempre han disposat de recursos econòmics, polítics i legals abundants, a atacar-los encara més. Sense escrúpols, sense prevencions, aquests sectors han denunciat, insultat i mentit i utilitzat tota mena de recursos per fer desaparèixer la llengua catalana. És així que durant dues dècades de regressió, en què la resistència cada vegada està més feble i els enemics de la llengua s'han sentit més forts. A mesura que la reacció s'ha afirmat políticament, sectors favorables a una immersió moderada, com els anomenats socialistes, que han vist que perdien suport polític en benefici dels neofalangistes, han afeblit la seva posició. Qui manté la llengua mentrestant? Les classes populars, treballadors i classe mitjana-baixa, sobretot. En tota una sèrie d'aspectes vertebrals, tampoc no han ajudat una part important de les instàncies polítiques i administratives del govern de la Generalitat, i això s'ha de dir. Quan hi havia el govern de la Generalitat, i menys, esclar, en l'actual situació d'impàs. I no és que no hagin estat avisats. El manifest dels marges és de 1979 i s'hi advertia sobre un rumb equivocat de les polítiques lingüístiques i no en van fer cas. La bibliografia sobre el tema és abundant, ara no m'hi referiré. Durant dècades s'han deixat llenguir sense donar-los les sortides apropiades ni matar-los del tot als departaments universitaris de filologia catalana. I la política actual sembla que sigui deixar-los morir i enterrar-los. Alhora, en una línia pedagògica que potser té sentit a l'escola primària, però no a partir de l'adolescència dels estudiants, s'ha desprestigiat de manera continuada i conscient l'adquisició de coneixements per part dels joves. Tot això, que és força més complex i que vosaltres ho coneixeu millor que jo, ha conduït fins a barbaritats tan enormes com la que avui mateix s'ha publicat al Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya.
que habilita qualsevol graduat en matèries suposadament afins per fer classes de català i de castellà i de matemàtiques, també, als instituts catalans. Ni que no tinguin altres coneixements. De fet, per què? Al cap i la fi, si s'ha conclòs que els coneixements són una nosa. De llengua catalana, o castellana, o de matemàtiques, que els que havien adquirit quan van acabar el batxillerat. Quin és el pretext dels polítics per promulgar aquest disbarat? Es necessiten professors el proper mes de setembre, i no en surten prou pels departaments de Filologia Catalana. No diuen, és clar, que això és resultat d'una escandalosa falta de previsió que fa lustres que dura. No podem preveure si ens torçarem el peu quan sortim d'aquesta sala. Però fa 35 anys que se sap quan es jubilaran els professors que ara es comencen a jubilar massa. L'obligació d'un govern és planificar i fer polítiques adequades. I els governs havien hagut de corregir, perquè ho podien fer, que quantitats ingents de joves d'aquest país ingressessin en uns estudis universitaris sense cap mena de futur professional, ni avui ni mai, i en canvi deixessin caure en el desprestigi social estudis que proporcionen coneixements, amb perdó, que el país necessita ara i necessitarà, com a mínim, durant els propers 15 anys. Quina és la solució del polític no previsor, que potser podríem anomenar inepte? Que facin de professors els que han quedat aturats i frustrats en aquells estudis massificats. És evident, no? Quins són els problemes que se'n deriven? Primer, que aquesta bona gent no té els coneixements mínims per fer la feina. Segon, que això provocarà que el nivell de l'ensenyament secundari d'aquest país baixi encara més del que ha baixat en l'últim quart del segle. Tothom pot tenir present la conseqüència derivada per al tema que ens ocupa en aquesta taula rodona. En mans de persones, potser amb bona voluntat, o potser no, però sense preparació, la immersió no tindrà gaire futur. He volgut mostrar els perills que està exposada la immersió lingüística pels atacs brutals que rep per part dels enemics de la llengua, però també per la concepció i la pràctica de les autoritats pedagògiques teòricament amigues. No he parlat gens del que passa a la resta dels països catalans. Altres persones més autoritzades que jo poden fer-ho ja en aquesta taula rodona. I abans el Vicenç ens ha passat, ens ha parlat del que passa a València i a la Orientària Font, del que passa a les Illes. Les classes populars continuen mantenint i defensant la llengua, però crec que seria convenient no abusar de la seva bona voluntat. Gràcies. Incomplet. Les darreres enquestes sobre usos lingüístics recullen allò que la gent afirma que sap. Afirma que comprèn o afirma que parla. Però les enquestes no són pas exàmens, són qüestionaris que ens permeten flairar per on van els trets sense acabar d'esbrinar quina és la realitat concreta. D'escoles catalanes
escoles en català, on s'ensenya català, en trobareu diversos formats, des de l'iniciació fins a la immersió completa. Tot i això, l'oferta existent no cobreix ni de bon tros la demanda. Les enquestes, novament les enquestes, ens diuen que entre un 75% i un 80% de la població és favorable a l'ensenyament del català o en català, mentre que el percentatge d'afortunats que compta amb alguna d'aquestes opcions, per minsa que sigui, no arriba ni al 25% de la població escolar. Hi ha dos fets indiscutibles. Per una banda, l'absència de polítiques lingüístiques reals per a la promoció i el desenvolupament d'un ensenyament en llengües pròpies, les que França anomena llengües regionals. Per altra, una presència residual del català en els usos socials, malgrat que es pugui percebre quan es grata amb certa insistència, pervivint en substrats amagats. Cal que entrem dins l'armari perquè els locutors no acaben de decidir de sortir-ne. I doncs què fem? A Catalunya Sud, als anys 70 i 80, el CPEC, les escoles catalanes creades des de cooperatives de mestres i de famílies que van vetllar fins a aconseguir la integració de la xarxa pública de la Generalitat, fent pressió per assolir el reconeixement del sistema d'immersió lingüística a l'escola. De la mateixa manera, la Bressola fa allò que l'administració no vol fer, escola catalana. Una escola pensada i construïda des de la voluntat popular. I l'associacionisme, una escola que s'ha de deixar la pell per superar l'etiqueta d'escola privada, que, en el context del sistema educatiu francès, té una connotació altament elitista. Si estem convençuts que la immersió és l'única via que pot garantir una bona competència lingüística en català, i volem que aquesta immersió arribi fins a l'adolescència, i si pot ser fins a l'edat adulta, només la podem exercir com a escoles catalanes que des de llur vocació pública, ara com ara, han de continuar treballant des del règim d'escola concertada. Ai, las, la gran distància amb el recorregut del CPEC és que Catalunya Nord no disposa d'un govern propi ni de prou consens social pel que fa a la immersió. Volem, doncs, una immersió real que permeti viure l'escola plenament en català, en el temps lectius i en els de lleure, que són complements d'aprenentatge de gran intensitat. I si aquest exercici implica la responsabilitat d'actuar com a punta de llança, l'assumim. Des de la Bressola sempre hem dit que tenim la clau a punt per a quan arriba una administració prou valenta i compromesa per assumir una escola pública catalana, de qualitat i en immersió. Mentrestant, l'anem guardant i mantenim viva. I aquí és el text que ens ha fet arribar en francès franquesa i que al final m'ha tocat llegir. Vinga. Jo ho faré, doncs,
finalment, col·locar en plus l'editorial que he escrit pel número de primavera de la revista de Llengua i Literatura Els Marges, que va tot just d'això, de l'immersió lingüística, perquè, per desgràcia, torna a ser un tema tan punyent com, conflictiu i posat cada cop més, altra vegada, en perill. Bé, aleshores, raons que avalen la immersió lingüística. Jo crec que, almenys aquí, tots els presents, doncs estem d'acord a favor de les grans raons que de sempre s'han adduït en favor d'això que és la immersió lingüística. Ara, aquestes raons, ara citaré un parell de tres només, a hores d'ara presenten la dificultat que han esdevingut absolutament reversibles. Què vull dir amb això? Primera gran raó de sempre del catalanisme històric entorn de la política d'immersió lingüística. Home, és la llengua del poble. Durant el franquisme fèiem campanyes ja, doncs, ensenyament en català, ensenyament del català, és la llengua del poble, en la mesura que certament encara llavors una gran massa de la població era catalana, era catalanòfona. Però ja també de fa molt de temps la població, gran part de la població, és, si no bilingüe, en preferència del castellà, ja majoritàriament al·loglota, és a dir, de llengües diferents. Per tant, aquest argument, basat en la realitat natural de segles i segles, s'ha capgirat i ja no podem anar invocant que si el català és la llengua del poble, perquè el poble ja és molt divers. I això ja ho denunciava el Manifest dels Marges, de què ha parlat abans el Magí, del qual d'aquí un any farà 40 ja d'aquella feta. Bé, per tant, aleshores, doncs, continuem fent-nos fort en aquesta raó, però hem de ser conscients que això és una raó fàcilment reversible. També és una raó fàcilment reversible la que hem continuat adduint, sempre a favor de la immersió lingüística, i és que, bé, el català doncs és la llengua de cohesió, la llengua d'aglutinament d'aquesta nostra societat, cosa que, doncs, bé, doncs, evidentment ja ens la creiem, estem convençuts que és així, però és que, en virtut d'aquesta reversibilitat, també des de, doncs, el món espanyol poden dir que, caram, a través de l'espanyol encara s'aglutina, encara es pot crear més de cohesionament dins de la nostra mateixa societat, cada cop més, en fi, llengües diverses, i no cal dir, en la mesura també que, doncs, és clar, l'espanyol, doncs, en la mesura que té molta més de massa parlant, assegura en aquest sentit una major cohesió, una major capacitat d'aglutinació i en molts més llocs. Per tant, doncs, aquesta és també una raó, un argument que continua sent nostre, que continuem aduint, però, repeteixo, hem de ser conscients de com són arguments aquests els històrics del catalanisme tradicional fàcilment reversibles. Bé, aleshores, quines altres raons podem aduir a hores d'ara a favor de la immersió lingüística? Doncs jo us diria que hi ha la raó del poder, de l'acte de poder. Això vol dir que, bé, tot poder necessita d'una legitimació, i on trobem aleshores la legitimació del poder que justifiqui, bé, aquesta continua apostant a... Sí? Sí, escolteu. Doncs jo també volia començar agraint al Josep Maria que em convidés a formar part d'aquesta mesa, perquè m'ha permès fer una mica de revisió d'aquells anys d'inici de la immersió lingüística i a la vegada comparar-ho amb la situació actual, perquè en aquest moment tinc dues netes a les que acompanyo habitualment a l'escola i fan infantil, que eren les classes que donava jo en aquell moment, no? I me'n puc donar compte que
aquella consciència i aquell esforç tan gran que vam fer en aquest moment, ara tot es viu d'una manera molt més relaxada a l'hora de dirigir-se a la canalla, que es dirigeixen en català i en castellà, la mestra els hi contesta en català i en castellà, a l'hora de jugar al pati, majoritàriament jo crec que no hi ha altra llengua que no sigui el castellà, fins i tot canalla que parla d'una altra llengua, i penso que les activitats extraescolars o si es fa alguna celebració no es té aquella cura que es tenia, que fossin en català i que tinguessin com un sentiment de compartir, no? Aquelles, vull dir, festes o coses que ens agradaven i que sabíem que eren pròpies d'aquí i que podien o no agradar a la canalla, però com a mínim hi havia una oferta, no? En aquest moment penso que tot això està molt més laxa que en aquells anys 85-86, que jo vaig aterrar en una escola de Vilaseca, que majoritàriament l'alumnat era castellano parlant, i que aquell any, després de l'èxit que hi va haver i de la demanda de Santa Coloma de Gramenet, doncs es va veure la necessitat de moltes famílies, els pares de la canalla, vull dir, aquestes famílies, havien sigut companys i companyes meus, perquè jo soc de Vilaseca, quan érem jovenets, i clar, com que ells havien rebut un ensenyament en castellà, havien continuat educant la seva canalla en castellà, però al veure que hi havia la possibilitat que fossin educats en català, vull dir, que rebessin un ensenyament en català, ho van tenir claríssim. Aquelles famílies volien que la seva canalla sortís dominant les dues llengües, vull dir, igual que ho podien fer els fills d'altres famílies d'allà al poble. Aleshores, a l'any 85-86 s'inicia només una línia de català a 4 anys d'infantil, a 5 anys i a primer. Es decideix tirar-ho tot endavant. Què passava? La línia que era castellà, de canalla castellano parlant, majoritàriament, que havia triat el castellà, acabava sense parlar en català. La línia que havien escollit l'ensenyament en català sortien parlant les dues llengües. Ho van tenir clar ràpidament. Vull dir, la demanda següent va ser fem-ho tot en català. I clar, els mestres i les mestres que en aquell moment ja ens havíem format a través de l'Unió Cultural, que havíem anat a escoles d'estiu de Rosa Sensat, dels moviments de renovació, que havíem anat a la Universitat d'Estiu de Praga, que ja estàvem immobilitzadíssims, doncs ja us podeu imaginar com ens hi vam abocar en aquell moment, no? I clar, va ser tan... Vull dir, estic tan agraïda de poder viure aquells moments, no? Va ser tan engrescador que la canalla, al poc temps, ja parlaven en català. Vull dir, tot allò, aquell objectiu que tenien, que com més aviat millor, no? Com més aviat millor parlin en català, perquè llavors les matèries que s'imparteixin serà molt més fàcil que les entenguin tots al mateix nivell, perquè clar, també hi havia la inquietud de les famílies catalanes que veien que entraven a dins de la... Vull dir, que anirien a la classe amb canalla, que no tenia el català com a primera llengua i ens deien moltes vegades voleu dir que això no farà baixar el nivell? Aquella famosa frase, no? Llavors, clar, es veia que ni nivell ni res, que aquella canalla estaven engrescats com nosaltres i al cap de poc temps doncs, ja tenien un domini de les dues llengües. Val? Això va fer que a poc doncs, ho estenguéssim a totes les classes, vull dir, a tot va ser progressiu i ràpid. En aquell moment comptàvem amb l'ajuda del SEDEC, que era el Servei d'Ensenyament del Català, comptàvem, vull dir, amb la complicitat i el servei del Departament i jo diria que molt en concret de la inspecció, i comptàvem amb Òmnium Cultural, comptàvem amb els moviments, com us estava dient, amb el sindicat USTEC en aquell moment, que va estar molt present.
Aquest ensenyament l'havíem, com si diguéssim, importat del Quebec i sabíem que havia tingut en allà un bon resultat. I llavors, per això encara ens hi dedicàvem amb més profunditat a preparar materials, a teatralitzar tot el que fos possible, a fer de la llengua doncs, un instrument que fos realment significatiu per la canalla, que ho poguessin extrapolar després a les cases. I d'aquesta manera vam anar veient com aquelles companyes meves i companys que havíem compartit un ensenyament en castellà, en aquest moment obligatori per a totes i tots, que ara a casa seva continuaven mantenint el castellà com a llengua de comunicació i familiar, ara podíem veure com els seus fills i filles passaven a utilitzar tant l'una com l'altra. No estaven gens preocupats. Jo penso que tot això de preocupar-se perquè perdran el castellà, bueno, és la política que deien ells, no? De rebentar-ho si podem, i que vull dir que en aquell moment hi va haver tot un agrupament de forces, que va ser en Som Escola, que ha hagut de continuar lluitant per defensar el català com a llengua pròpia i d'ús en el país. I dins d'aquest conjunt d'entitats hi trobaríem els mateixos que hem dit, més 40, em sembla que eren 43 associacions que estaven a dins de Som Escola. Què va passar? Vull dir, va anar creixent, ja us deia, va anar creixent i la gent contentíssima, era un ensenyament de qualitat, però en aquell inici hi va haver com un rebuig per part d'alguns mestres que veien que haurien de fer el reciclatge i no estaven disposats a fer-lo. Alguns d'ells es van rebotar, molt pocs, afortunadament. Després, per una altra banda, hi va haver els de Cadeca que els vam haver de patir a la nostra escola, perquè ens van fer una denúncia i llavors reclamaven que l'ensenyament fos el de la llengua materna, i vam anar a judici, i com de fet ens va tocar fer dins de la mateixa classe amb dos alumnes ensenyament en castellà. Bé, això no sé si s'acabaria. Sí, pot ser. Sí, potser hi anà, eh? Llavors ens va tocar anar a judici i eren dues famílies. Un era un guàrdia civil i l'altre era un familiar d'un locutor de la COPE. Clar, teníem tots els números, vaja. I decidia el jutge que havien de rebre ensenyament en castellà, va dir a la vegada que no podien ser trets de dins de la classe. Doncs bé, ja els tenim a dins de la classe, i quan feien uns català, aquell nen i aquella nena que eren, havien de ser apartats en una taula i fer-los-hi en castellà. Clar, us podeu imaginar el panorama. Aquella canalla que veien que els seus companys i companyes s'ho passaven tan bé fent totes aquelles activitats i ells havien d'estar allà doncs, interactuant amb la mestra i prou, al cap de dos dies parlaven el català millor que ningú de la classe i vam tenir sort perquè aleshores vam poder fer-los entendre a les famílies que aprendre una llengua és una riquesa i que no hi ha res més important que viure-ho amb felicitat i vull dir, és un aprenentatge com si diguéssim per qualsevol altre a la vida poder introduir fonemes i llengües que no són la teva pròpia, com si digués, la teva de partida, la teva llengua de partida, però que el que farà és enriquir-te a l'hora de si t'has d'enfrontar amb una nova llengua, si has de conèixer altres identitats, si has de trobar-te amb altres maneres de fer. Vull dir, era com ho van entendre, eh? Al final va costar, però ho van entendre, que era com un equipatge, no? Com una maleta que s'anava omplint de coses valuoses que vull dir que no,
no seria que perjudiqués una altra part del seu aprenentatge, no, tot el contrari, enriquia. I bé, a partir d'aquí les coses es van calmar, nosaltres vam entrar en contacte amb tota la gent de normalització lingüística, de gent que es movia per defensar la llengua, i això també va ser important per l'escola, perquè la direcció que hi havia també estava molt implicada en aquell moment, i crec que va ajudar a créixer també a l'escola. Llavors, jo penso que aquesta és la meva vivència, no?, que he tingut d'aquell temps. Ja us he dit que ara he trobat que ha canviat considerablement aquest sentiment de... Ho hem de... Som conscients que tenim un paper molt important en la defensa del català com a llengua pròpia i com a llengua que volem que sigui. M'ha agradat molt com us he explicat, eh? Vull dir que sí, ens hem com de posicionar, no? De dir, si puc fer-ho, ho he de fer. No, no res més. Segueixo la paraula al Marc, que deu ser una experiència de vida semblant, no? Bé, doncs bona tarda a totes i tots. Gràcies a l'USTEC per pensar en mi i convidar-me. En un principi li vaig a castellà i jo què he de dir? No sóc un, no sé, no sóc un expert en política lingüística ni segurament en immersió, però quan em va dir, bueno, doncs parla sobre la teva experiència. Per tant, avui se'm fa com molt estrany parlar aquí perquè no vinc a parlar, jo ho sé, d'història, que és el que jo he estudiat, per exemple. Sinó que, clar, per parlar de la meva experiència, doncs en el fons el que he hagut de fer és com repassar una miqueta la meva vida. I això vol dir que us he de parlar de la meva vida, i això em fa molta vergonya, perquè... Va, tu direu per què, que no serà res de la vida d'aquest noi, no? Però bé, en el fons, doncs això, us parlaré una miqueta de la meva experiència i de com, en aquest cas, el meu aprenentatge i ús del català ha vingut per diversos elements i com doncs, això, en certa manera, ha format la meva identitat, no? Bé, jo vinc... Si us avorreixo, m'ho vull jo, eh? Jo vinc d'una família d'emigrants. Jo vaig néixer aquí a Tarragona. El Rafa, el meu pare, va marxar a un cortijo de Sierra a Almeria fa molts anys i va venir cap aquí. La Marisol, la meva mare, va venir Vintes, un poblet de Saragossa, van arribar a Catalunya, es van conèixer a Barcelona i després es van instal·lar aquí definitivament a Tarragona. Bé, ma mare, per la seva trajectòria, doncs, va estudiar a Barcelona, va cuidar els fills d'una família de Barcelona i això doncs, li va permetre doncs, aprendre el català. A més, en els seus cercles de lluita de l'època, doncs, també de la JOC i de la companyia, doncs, també el català era una llengua d'ús. I, en canvi, doncs, mon pare potser no va estudiar tant i en els cercles en els que es movia i la seva família, doncs, majoritàriament era castellanoparla. Bé, a casa, que jo mateix tinc un record, doncs jo he crescut parlant les dues llengües, el català amb la meva mare i el castellà amb el meu pare. Tot i que uns pares entre ells parlaven castellà, va ser decisió dels dos. El fet de... I ho tenien molt clar des del principi, això m'ho va recordar la mare, que ja ho tenia molt clar, que un dels dos parlaria amb els seus fills doncs, en català. Era la manera, no?, una miqueta de doncs, aprendre o la llengua pròpia de la terra que els havia acollit i bé, avui dia tinc amics que els seus fills els parlen en anglès, no?, o en, no sé, en altres idiomes, doncs a casa van tenir una opció clara que va ser com, doncs, com moltes altres famílies utilitzar el català. També van tenir molt clar que el català volien que fos la seva llengua d'escolarització. I així com va passar a Santa Coloma de Gramenet, amb famílies d'origen immigrant, obreres, doncs que van tenir la... volien que els seus fills i les seves filles estudiessin en català, doncs uns pares van fer una miqueta el mateix.
era la millor manera d'aprendre, de sentir-se d'un lloc des del principi i sobretot tenir una igualtat d'oportunitats, integració, etc. Bé, jo he crescut a Torreforta, els que sou de Tarragona i de Salou, és un barri amb forta immigració, abans majoritàriament castellano parlant, avui dia ja no sé si és castellano parlant o àrab o amazí, però bé, jo he crescut amb el meu entorn, amb gent majoritàriament castellano parlant, amb les amistats dels meus pares també, els seus fills amb els que jugàvem doncs, també, i bé, jo vaig començar doncs, a l'escola, a la llar d'infants, els meus pares els dos sempre han treballat, i jo anava a la llar d'infants, i en aquell moment, jo no tinc memòria, però la mare era mestra en una llar d'infants, i en aquella època, doncs, si la mestra era catalana parlant, doncs tot parlava en català, però si era castellana parlant, doncs en castellà. Us podeu imaginar que en una llar d'infants de Torreforta primer, després com teníem amics amb el canviat i vaig anar al Ninot a Camp Clar, doncs la major part era castellana parlant. Bé, després, vaig anar a l'escola, quan va tocar anar a l'escola, amb uns pares, clar, m'havien de portar a una escola que tingués menjador, perquè els meus pares treballaven, i en aquella època, en tots els barris de Ponent, Torreforta, Camp Clar, etc., no hi havia una sola escola que tingués menjador, i ens havíem de quedar de 9 a 5, i uns pares van estar buscant escoles, bé, després d'anar a un periple, perquè ma mare volia una escola en concret, pel seu procés de pedagògic i tal, doncs no va poder ser, perquè no va poder ser, doncs vaig anar a l'escola pública, en aquell moment encara era Mare de Déu del Miracle, ara ja no, però no, doncs, bé, sort que en aquella època hi havia també subvencions pel tema del bus escolar i aquestes coses, doncs vaig haver d'anar a estudiar la meva EGB a bastant lluny de casa. I com que els pares tenien molt clar que volien una escolarització en català, doncs vaig anar a la línia de català. Era lluny del barri, però bé, jo no ho sé, no tinc molta memòria d'aquella època, però jo ho vaig veure amb molta naturalitat. Tenia potser la predisposició de mons pares per aconseguir una escola que és la línia de català. Després, no recordo exactament quan, m'ho estic intentant recordar així, però no sé quan el Miracle va decidir això de les línies, fer la inversió i desaparèixer les línies, però sí que recordo que nosaltres a l'escola, al pati, jugàvem a futbol i fèiem A contra B, no? Els de català i els de castellà. No en tenim molt bé per què, però era així. I clar, estaves a la classe i al pati doncs, feies el mateix. Penso que deu ser força positiu el fet que no me'n recordi quan ens van ajuntar, perquè no recordo un moment en el que això exactament va desaparèixer, però sí que recordo com un any ens van ajuntar i bé, presentació, no? El que sí que recordo és això, que no entenia per què ens separaven per una qüestió de llengua quan se suposa que ara ens ficaríem les mans al cap abans i ara si ens separessin per, no sé, per origen, per sexe, dic que encara hi ha escoles que ho fan, per color de cabell o per altres qüestions, no? Llavors el que no, costa entendre és com algú encara pretén separar l'alumnat per l'idioma, no? Bé, he dit que no sóc expert, per tant no parlaré sobre la situació del català, la llengua minoritzada, etc. Però també recordo amb l'Escola del Miracle, al centre de la ciutat, com al pati la llengua d'ús habitual era el castellà, sempre en el cercle aquest d'amistats, potser més, no sé, més concreta. La preocupació dels meus pares era tal per la nostra educació que als 9 anys, a més de l'escola, doncs, i penso que és important, estem aquí en una qüestió d'escola, però no és l'únic element, i amb 9 anys em van portar un agrupament escolta. Bé, un objectiu era no estar tantes hores al carrer, també, no? Però sí que era com un complement a la meva formació i bé, l'educació no formal, a banda de permetre'm coses com el contacte amb la natura, l'educació en valors, el creixement personal, el treball per projectes que ara
està de moda l'educació formal, però que ara l'educació no formal ja s'ha fet des de molts anys, etcètera, doncs era com un entorn nou, no?, on recordo, i això em xocava, doncs, que la majoria dels nens i nenes sí que parlaven en català. Bé, per tant, això no ho volia dir com a fet que l'escola és un pilar, però que hi ha molts altres perquè el català, l'ús social del català, agafi rellevància. Bé, jo vaig acabar a l'EGB, 8a EGB, i vaig tornar al barri a estudiar, no normal, era això, no? I vaig separar-me de tots els meus amics i amigues de l'EGB i vaig anar a l'Institut de Can Pla, que era l'únic institut que hi havia en aquell llavors als barris de Ponent. I tornava a estudiar prop de casa, si no recordo malament vaig entrar el 95-96, i com ja sabeu, per les característiques del barri en aquell llavors, doncs la majoria de la població era d'origen immigrant, fills d'immigrants, el 90% dels alumnes que anàvem a l'institut eren castellano parlants, crec que a l'igual que ara, no sé, hi ha un professor de Torreforta de Can Pla, bé, avui dia doncs, són altres nouvinguts d'altres continents i segurament amb llengües, altres llengües, no? Però bé, en aquella època jo me'n recordo, i és una sensació que tinc, que era l'excepció en aquell institut, perquè era el que venia d'una escola del centre, que això era rar, que havia estudiat en català, o una bona part, després els altres també, i que a casa una part parlava en català. I això doncs al centre es notava amb els companys, no? Que inclús jo sé, havia d'anar al vegades, no? El català, no, no sé, eh? Però també amb la relació dels professors, clar, amb els professors de català, doncs va tenir una certa tatxa, per dir-ho d'alguna manera. Bé, com us podeu imaginar, al pati el català era completament... I sort perquè, jo ho he pensat, perquè venia gent de la Canonja, perquè llavors, com no hi havia institut públic per allà, doncs venia a l'Institut de Can Pla. Bé, m'agradaria, doncs, això, també destacar la feina que van fer els professors del Seminari de Català de l'Institut de Can Pla. De fet, fa unes quantes setmanes va deixar el Jordi. Bé, una voluntat brutal, no?, d'ensenyar el català com a llengua vehicular. Els esforços que havien de fer eren brutals, perquè la comunitat lingüística, doncs, podem imaginar que la gent costava molt, no?, que canviés inclús a la classe de català, per la català. Es feien cursos de català per profes, per professors, i bé, me'n recordo que explicaven sempre el mètode digui-digui, aquest multimèdia que hi havia, sí. Jo això ja no ho vaig viure, però sí que me'n recordo, no?, al laboratori d'idiomes, doncs, escoltar la meva primera cançó de rock en català, que clar, alguns de nosaltres, no?, després l'hem escoltat, però que clar, allà ningú havia escoltat els Pets, per molt de Tarragona que fos. Bé, a l'acabar l'institut la cosa també va canviar, vaig anar a la universitat i això ja, la situació potser no és tan complicada com a el País Valencià, però bé, ja comences a tenir contactes amb altres persones. Bé, no em vull allargar més, el barri i el que jo recordo al barri, tot era en castellà, com a anècdota dic que només parlàvem en català quan fèiem imitacions de Bola de Drac o del Musculman, que pots destacar aquí també, no?, els dibuixos animats, no?, en aquella època, i com jo tenia molt clar, no?, el barri en castellà, el cau en català, a casa els dos, no?, tampoc entenia, no?, algunes discussions de la família, quan anàvem a veure la família, doncs, a veure, que ara que no ho entiendo, no? El tiet, a vegades que era una mica així, res greu, no normal, eh? Però que ma mare i jo, per exemple, parléssim en català, no? Bé, aquesta és una miqueta la meva experiència. Quan vaig veure el model d'èxit, hòstia, soc una mica crític sempre, tinc moltes crítiques del sistema educatiu actual i també segurament el model, l'immersió lingüística té moltes mancances, però en tot cas el que cal fer és millorar-la, ampliar-la, a tractar no només a l'educació formal sinó en altres ambients i en altres aspectes. Crec que a mi m'ha permès dominar, si m'heu entès, dos idiomes prou bé, el català i el castellà.
m'ha permès desenvolupar-me en la meva vida social, en la vida professional. Avui dia ensenyo història, ho faig en català, i crec que ho intento fer el millor possible, no? Que, mira, això volia acabar així, dient que crec que ho faig de manera competent i intento ensenyar competencialment. Bé, doncs moltes gràcies a tots els participants. I si hi ha hagut alguna pregunta, alguna aportació o vol dir alguna cosa, tot i que no hi ha el micro. Que són fantàstiques, són les professionals, i que jo conec centres en què continua havent-hi aquesta idea de lluitar per la immersió, de creure en la immersió i de treballar pels usos lingüístics dins de l'escola i de l'ús professional de la llengua. Tot i que sí que hem de fer una alerta amb això, perquè sí que s'ha relaxat molt i és una cosa que defensem, no? De recuperar la idea de l'ús professional de la llengua, entenent que la llengua vehicular és el català i que és la llengua amb la que ens hauríem d'adreçar als alumnes sempre i en tot moment dins del centre educatiu. Vivim en una zona, també la seva com Tarragona, que els patis són en castellà. És cert. I segurament això són quan tu estudiaves al Miracle i a l'Eden i ara ho continuen sent. És una zona, una població molt castellano parlant i en els patis doncs, es parla molt castellà. Per tant, doncs, sempre doncs, a l'època d'en Sedec i ara no, també des del LIC s'intenten fer jocs de pati en català, però també introduint l'ús també de la llengua catalana en pati, però bé, seria un altre aspecte. En tot cas, llançar aquesta, no, aquesta idea, no, que també des de l'escola, des d'infantil i des de primària, doncs, encara es manté viva aquesta idea, si no al 100%, però sí bastant, de la immersió lingüística. Dic que sí que l'hem de continuar defensant perquè hem de tenir una mica d'alerta amb les funcions polítiques educatives del Departament d'Ensenyament, en què es va tractar aquest trilingüisme. Que és... Jo, l'escola que parlava en concret, ja ho he dit, ja s'ha parlat amb les meves netes, i és una escola que va cap al plurilingüisme, o més aviat al trilingüisme. I potser es dona molta importància que se sàpiga anglès, no? I a vegades me pregunto, anglès per fer què? I després, en detriment de què? I aleshores és aquí, allà, i clar, i a l'anar a activitats extraescolars, que immediatament que algú no entén alguna cosa s'ha de passar al castellà, o bé, vas amb una celebració que han fet venir un grup i veus que ho fan en castellà, no? Vull dir, hi ha situacions que em xoquen, sí. Però perquè me referia a una escola en concret i perquè donen molta importància, que ara estic segura que a veure, que són unes grans professionals i això no posa en dubte, però a aquest nivell de la llengua penso que
També cal dir que ara també passen altres coses, no? Als centres tenim alguns claustres que estan dividits, tenim claustres que per la situació política actual doncs pot ser un ús professional de la llengua o una defensa de la llengua no es fa com s'havia fet abans, doncs perquè hi ha també posicionaments molt complicats i per tant, com dèiem, no? Al començament és un tema molt delicat en la que hi treballen els centres. I aquest també és un matí, que tenim dues alertes, una al bilingüisme, aquest avancem cap al bilingüisme, que l'hem d'entendre bé, una cosa que s'ha d'entendre bé, perquè si no ens pot portar a... pot ser una càrrega contra la immersió lingüística, i l'altra també és doncs, la manca de llibertat de vegades als centres educatius per poder expressar-se com ho s'expressaria, davant de segons quins posicionaments de professionals, doncs, aquella por de callar i no dir res perquè no passin coses com denúncies o ser citat a declarar o denúncies de delictes d'odi o aquestes coses i per tant doncs, això també ho hem de tenir en compte. Per tant, aquestes dues alertes. Una, realment hi ha un ús professional de la llengua més relaxat en alguns centres i que per tant cal vetllar. Per tant, els programes d'immersió lingüística s'han de reactivar, trobo jo. Tenir en compte la situació actual dins dels centres educatius, tant de primària com de secundària, no és fàcil, i els que som profes aquí ho sabem. I tres, doncs, dir, senzillament volia dir una coseta, que els que sou profes, que sapigueu que teniu una adreça de correu electrònic penjada al canal de Docents per la República de Tarragona, per si mai us convé consultar alguna cosa, assessorament legal, teniu una denúncia i no teniu advocat, doncs des d'aquest correu us pot facilitar aquesta cobertura legal i aquesta defensa. Només dir-vos això, comunicar-vos-ho, ho teniu a la vostra disposició, per si voleu fer-ho. I ja està, perquè si no... Sí, molt bé. No. Jo sí, jo parlaré com que tinc veu, no caldrà ni mica ni res. Jo, una mica, és que soc una guisa de Mauri, que ha posat molt i ha parlat de les illes, parlo de Catalunya, aquesta diferència. Si no és molt per culpa també, en València, jo no soc valencià, però estic a pintat a Barra, vaig estar fet a València tota la meva infantesa i adolescència, i joventut, i se vaig marxar i passo més de Girona. El mateix professorat i el mateix el que va ser, diguéssim, a nivell d'història, diguéssim, que a País Valencià sí que vam entrar el castellà, des de les escoles, des dels mestres, i que això continua. I que l'ús de la valencià sempre ha estat relegat una mica a la part més familiar, més... i que no, com a ús social, inclús fora, no pot ser. I mateixos professorats, encara que es vegin, no ho fan servir. I per la meva experiència, que anem a servir aquest. És una mica, així com aquí has viscut, ho veus com anaves a un lloc, jo vaig arribar mai el 87 a Catalunya, tot et passa que va a Girona, on va parlar allà, que era el català era així, i ho veia, no? El català era una llengua normal, ells parlaven entre ells en català, i això, cosa que hi ha a València, amb els meus amics de tota la vida, tarongers, gent de poble, no es feia. I això ha continuat. I ara quan vaig a València, i estem amb els meus amics, alguna vegada començarem una mica en València, però ens hauríem de parlar el castellà. Perquè tu no has existit, per tant, és la dificultat que hi ha. Com a ensenyament, com a immersió, clar, si no es fa una mica també de just en aquest sentit. I també dic, per acabar una mica, aquesta idea de la immersió, que jo l'he viscut des del punt de vista de professor, quan jo he arribat a treballar a Catalunya, també dic, aquestes pollos que diuen que si em deixen fer, que si parles en castellà, que si per... Jo vaig estar justament en Girona, un dels llocs més catalans abans, no? En aquest sentit. Vaig estar treballant en castellà totes les 4 anys que vaig estar allí, perquè no sabia català, òbviament, jo venia de cultura castellana. Vaig a provar posicions, vaig anar al sud, això és el que és la zona del Montsià, allà hi parlaven perfectament català de baix, i jo vaig llençar a parlar en català, però els cursos corresponents.
corrents, perquè voluntàriament, sense que cap obligació, és la normativa estava, que havia de fer-ho, però sense aquest sentit, és a dir, estàs obligat a parlar amb això. Llavors, aquesta idea del bilingüit, del corrent de línies, no, de l'ús del català i del castellà de les dues llengües, indistintament, és el que jo considero que és la immersió, en el sentit, no? De que pots parlar perfectament en català, en castellà, i entre ells és entrenent, i no hi ha cap problema. Però, bueno, això que dius tu, a primària, per exemple, en els nivells més baixos s'ha de fer una gran incidència en el català perquè és la que té menys possibilitats de desenvolupament. Vull dir, ràpidament la canalla passen al castellà a tota hora. Vull dir, jo, ma filla, no viu aquí i quan ve aquí, li passa igual que el Marc, amb les seves amistats de l'escola, només utilitzen el castellà, i vull dir, perfectament podrien utilitzar el català, però és una dinàmica que s'agafa molt més ràpidament, i clar, comporta, jo dic en nivells, que és el que conec, en nivells més baixos d'edat, clar, comporta que si no parteixen d'una expressió i comprensió oral fluïda, és molt més difícil a l'hora de passar a una llengua escrita i llegida. I clar, per això és tan important que es tingui cura en aquests primers cursos d'immersió. Perquè si no, sentint-ho molt, no arribaran a tenir una competència que els hi permeti desenvolupar-se, vull dir, d'una manera d'igual a igual. Penso que és important que ho tinguem en compte. Estic d'acord completament amb vostè. Jo soc del País Valencià, soc igual del Costa de Sud, que era la Villa Baixa, soc fusteriana tota la meva vida, la meva filla i jo no venia de Joan Fuster, vaig anar a Sant Gis Guàrdia, a l'Institut de Silla, quan vaig tenir molts professors, i molts amics que eren molt més grans que jo, que tenien quasi 10 anys més que jo, anava a la universitat, estàvem molt compromesos amb el País Valencià. Tot això pues, te va anar enterrerant molt. I la meva filla, precisament va ser dels primers, dels 5 anyets, que entraven el que vull especir. Me costa molt al meu poble soriana convèncer a 8 mares perquè feren la línia en valencià. En una classe de castellà eren 35 i l'altra eren 8. Recorde la meva filla, era allà en València som falleres, i la meva filla, cada volta que l'anava a la banda, jo li feia tant, la discosia, llevava la franja, això. I recorde que les nanes pues, tenien això a 5 anys, 6 anys. Clar, doncs un falleret està en Joan. Doncs avui jo dic, què passa aquí darrere? Que sigueu tan de revoltori. Les nanes, totes, la curiositat, per què una pues, no portava com totes la banda? I la banda era així de petita. Jo les tinc totes. Mon pare, era andalús, i en ma casa, a plegar un poble, en el meu poble no se parlava ni una castellana. Tot era en valencià. I xurro, mon pare, que era una persona intel·ligent, va pensar, l'única manera d'integrar-me així és anar a Suïssa. I a més, mon pare no dia les tres paraules, com estic dient. Si jo anava a Suïssa, com ha sigut a Mirant, en França, o altres anava a Alemanya, anava cap a Pembre, doncs estic a València, i altra vegada a València. I en ma casa no s'ha parlat en la vida ni una paraula en castellà. Mon pare feia l'esforç, sol es mostria les coses amb molt de... quan deixin les nostres filles, doncs el dia era un andalús. El que era molt amorós, però en ma casa no s'ha parlat una paraula en castellà. Mai. I les seves germanes totes eren, doncs, parlaven en castellà. Per mi era molt raro escoltar quan venien les mostries, les germanes de... mon pare era petit i ne tenia 6, quan venien els mosquits, sentint en castellà i andalús era claríssim. Perquè el meu poble ja us dic que no parlo ni una, passa com a sueca. I a més és un poble que no hi ha autenticació perquè no hi ha indústria, amb la qual se conserva prou. Molt apitxats perquè som de la Ribera, però conservem. I de fet, un dins d'inxous de mai membres, el dissabte de nit, dinar del 25 d'abril, en el Nosofres, amb Vindal, Paco Muñoz, en Company, nosaltres hem de celebrar el 25 d'abril. ¿Vale? O sigui que jo sempre estic molt compromès a vindre a treballar a Catalunya, és una casa, com el País Valencià. No és exactament igual. Sempre des dels altres països catalans.
La Secretaria General té molt molt organitzada. És veritat que també depèn del territori. Tu passes una comarca com la Ribera que no és tan castellanitzada com la comarca de l'àrea metropolitana de València o l'àrea metropolitana d'Alacant, per exemple. No? Tant, és, doncs, una cosa són els pobles, inclús dintre de València, doncs, el Cabanyal, o el Campo de Llanquet, o Campanar, hi ha bolses de valencià parlants i barris com la Font Santa pues, són barris de castellà parlant. Per tant, des de punt de vista, sí que és veritat que la ciutadania està molt castellanitzada, però el que estava dient, la pregunta del professor de València, gràcies al professor de València, gràcies als pares i a les mares, o a un grup actiu de pares i mares, s'ha avançat en el tema de la llengua. Però, per exemple, hem avançat fins al 38% que he dit abans, d'ensenyament en valencià i s'ha avançat moltes vegades, a pesar del govern de l'ERMA, a pesar del govern de Zaplana, de Pau Camps, i ara el govern que pensàvem que era un canvi important envers la llengua, pues, jo soc un prototípic, no? Com heu vist. No? I en aquest sentit, claro, el que diu Vicent Pasqual en la revista Escola Valenciana, una de les últimes, que claro, si no tenim un paraigües legal, o no tenim, Vicent Pasqual és un de les persones més significades en la defensa del projecte lingüístic, de la inversió lingüística en el País Valencià. Diu que si no tenim un paraigües legal, que és la llei que ha d'haver fet els altres governants, pues passarà com sempre, que des de la comunitat educativa valenciana serem un punt de resistència i que treballarem per aquelles que més ensenyament en valencià. Perquè és veritat que a mi bona ventanya s'ha parlat popular. Jo he dit abans, també he parlat de president Lerma, 12 anys de president Lerma dins del Partit Popular i s'ha avançat el que s'ha avançat, perquè no ha hagut una planificació lingüística. No era necessari, no tenia que haver sigut necessari que en Sollana, una comarca valenciana parlant, tingués que aconseguir 8 alumnes per la línia valencià. Tenia que haver hagut una planificació lingüística i tampoc dir que sigui de la nit al matí. Sempre he demanat des de fa molts anys perquè això lingüística de l'Estat València té 110 centres. Anem a veure com hem recuperat el valencià en aquests 110 centres en 5 anys, 10, 25, com un segle. Mai hem volgut estar sent negociat. Això sempre el voluntarisme de professors, de pares i mares i de tal potents com l'Escola Valenciana que hem tingut tancaments per muntar una línia. O hem tingut tancaments perquè, per exemple, la meva filla que té 30 anys, perquè el batxillerat en València no se desapareguera. Quan ella veia un nou centre de València, doncs, arriba a l'institut i era tot en castellà i tenien que tancar amb els seus pares perquè se donaven classes en batxillerat de València. I clar, i aquesta situació podem aconseguir que sigui normal quan hi ha un govern del Partit Popular que és contrari a la llengua, que van hagut, entre cometes, i totes les imaginacions obligades, tot ser el govern socialista, que va ser que va fer la llei d'ús, i ara portem 3 anys d'un govern valencianista i d'esquerres, pues que estem igual, no té, és un problema. Per València, si mireu les enquestes del CIS, allò de ser més valencià que espanyol, i estem en una situació pitjor que Castella-La Mancha. En el tema d'Eurogenes, sí. No recordaré, més valencià que espanyol, igual... I és una situació molt similar a altres comunitats autònomes que tenen una única llengua. I de fet, el mapa polític de València no és molt diferent del mapa polític d'altres llocs. La variant que és compromís ara està ahí, però fins a 4 dies era un mapa PSOE-PP, bàsicament. Per tant, jo no crec que el professorat sigui responsable de la situació de la llengua, sinó que el professorat ha treballat en un context advers que fora de l'escola no ha acompanyat, perquè he parlat de l'ensenyament, però i l'ús social, la inversió que fa el govern valencià ha fet històricament durant tota l'època que tenim l'autonomia, és una inversió ridícula. No és comparable ni a Galícia, ni a Galeria, ni a Catalunya, ni a les Illes. Una inversió simbòlica. Moltes vegades se queda en la subvenció a entitats i poca cosa més, que això no és una potència de l'ús de la llengua, hauria de ser altra qüestió. Per tant, és un dia que estem anant, que té que haver ara, en un govern favorable, molta inversió per l'ús de la llengua. És que no hi ha una sala de cinema en València que potser pot veure en català, en valencià.
una versión original, pero no hay ninguna, no se puede utilizar. Esa es la sigla, no tiene una definición en ese momento, la pantalla estancada. Y esta pantalla estancada, cuando dice, pues ya podría estar abierta, porque legalmente se podría haber una web, o como a mí, una venta ya a los emisores de la TV3. En un país que es el que tenemos, y en ese país, yo no sabía utilizar una frase de Fuster, pero era una frase que a la línea que menos mal que tenía más mestres. Sí, sí, sí. No recuerdo la frase literal, porque mestres son los que han mantenido a nivel de ensayamiento y el pueblo también. A ver si era pueblo, básicamente. Lo del tío Caña no es real y ha actuado, ¿no? Y ha actuado ya. Y acabo una cosa. Ahí vas a tener un debate con un señor que vive en Vicente Morro, que es el presidente de la Mesa por la Educación en Libertad. Bueno, señor, yo había ido a la bueno, pero ponlo ahí cara a cara, me la echan a debilitar. Vaya personaje, me puedo hablar de franchiste. Este creo que si hubiera estado en el 640, traba una pico y me mata. Pero me pego un tiro, así de claro. Un señor de eso, lo que estaba el Correache, la camisa blava, y que esos personajes existiesen. Que va a ser 14 menos a la millor, pero en Valencia existen moltíssims d'estos. I claro, i s'ha apropiat la paraula llibertat. Jo era el que imposava i ell era el que pensava la llibertat. I... però no, toca esto jo. O sigui, com és que siga la bandera de la llibertat. Este senyor se està abanderant ara, esos procesos judicials, està abanderant-los i està fent la vida impossible al govern valencià actual. Y están haciendo una cosa que también has comentado tú, el tema de asesoramiento al profesorat. Salen en un, no sé, un pueblo de Horta Sud, un vídeo el 9 d'octubre, que presenta un vídeo ya desfasado de famosa gente de Cataluña que no, ya ni servía, porque pedagógicamente estaba obsoleto, ¿no? Que lo pasaron ahí en Alfar y bueno, y a partir de ahí se va a montar un asesoramiento a la profesora. Todas las televisiones del mundo mundial estaven a la porta de l'escola per afirmar que l'assetament era clar una escolada que estava passant a Catalunya, no? Una escola valenciana que se parla d'allà amb el primer de poder català i tal, i li deu la parlava en justament, bueno, a esta professora l'assetjaren, estava totes les televisions des de les 9 del matí fins a les 3 de la vesprada en la porta de l'escola i hi ha un procés d'assetjament important del professorat i ara d'autocensura de món, una part important del professorat en materials i en moltes altres qüestions. Perquè, clar, al final, després això va servir que a partir de la gent diré, cuidado, hi ha una autocensura com les entrenes de la dictadura. Així és clar, la gent té molta por perquè hi ha denúncies sistemàtiques i impulsades per entitats com aquesta de la Mesa de la Llibertat de la Llibertat. No ho sé. Perdona. Hem dit que han de trencar, la llàstima perquè ara és quan hi ha el debat.